El perfumista Agustí Vidal treballa en el seu taller a Bigues i Riells. És entre aquestes quatre parets on ha creat un dels seus projectes més peculiars, el núvol de llimona. Es tracta d'un perfum inspirat en un postre del celler de Can Roca. Des de fa anys, Jordi Roca, pastisser del prestigiós restaurant, ha treballat en una línia de postres inspirades en perfums. A partir del que li suggeria una olor, en creava el plat. La idea de fer-ho al revés, és a dir, passar del plat al perfum, es va engendrar fa uns 3 anys en una trobada entre el perfumista i el pastisser. Jordi Roca va fer diverses propostes i Agustí Vidal va triar la que li va cridar més l'atenció, el destil·lat de llimona. A base de suc i de destil·lar les pells, que se les destil·lava ell mateix, aleshores em feia com una mena, diguem-ne, de mousse, una cosa així, sí, diguem-ne com una mena d'una escuma, no una mousse, sinó com una escuma, i llavors hi posava una base làctica, de llet, de iogurt, així, i amb unes peces de magdalena, de pa de pessic. El perfumista el va treure aquesta combinació, ja que a més del punt cítric habitual en els perfums, els elements li permetien fer una aigua de colònia diferent a les que hi ha fins ara. I jo vaig veure, amb aquest acord làctic, vaig veure la possibilitat de fer una cosa nova i, a més, una olor, diguem-ne, que també el buscava ell, aquest efecte, que era l'efecte de la tendresa. És a dir, el fet de lligar aquesta cosa làctica amb això de la magdalena era com un exercici de retorn a la infantesa, no? Aquella cosa, doncs, aquell tipus d'olors que són d'aquells que et fan sentir bé perquè, sense que tu en siguis del tot conscient, però en el fons t'estan transportant a les experiències de la infantesa. La intenció del restaurant és que amb la fragància es potenciï l'efecte olfactiu del menjar. El postre se serveix amb una petita mostra del núvol de llimona i, de moment, el treball agrada. Tant que ha fet aquesta sèrie d'ampolles que es poden comprar al mateix restaurant o per internet. El perfum tindrà també una presentació a la comarca, serà el 16 de desembre al Ganxo de Santa Eulàlia.